Dissabte, a les antigues escoles de Llerona ha tingut lloc la ja tradicional botifarrada popular. Els qui s'han acostat han pogut gaudir d'entrapa de botifarra, beguda i postres. No eren pocs els que a prop de les 9 del vespre feien cua per sopar, i és que cada any l'acte aplega més veïns de la zona. Enguany, més de 400 persones han sopat a la carpa de les antigues escoles. Sí, sí, cada any ho fem, i com que la gent ja li comença a acostumar-se a vindre els dies abans del sopar que fem com cada any, doncs vam dir, va, doncs fem-ho i tornem a repetir, i demà farem la nit de la truitada. La quarta festa major del municipi, i com veus, totes les festes majors que s'organitzen a les Franqueses són molt participatives. Avui a la botifarrada les han esgotat, més de 400 tiquets. Petits i grans han omplert la carpa en una festa que ningú es vol perdre, i és que n'hi ha que venen any rere any. Soc de Barcelona, però tinc aquí, bueno, venim aquí el meu marit i jo els fills de setmana, a les Franqueses, fa molts anys, farà almenys 22 anys que venim. I cada any venim a la festa de Llerona perquè ens agrada molt, hi ha molt bon ambient, molt bona gent, es menja molt bé i passes un rato molt agradable. La botifarrada, que enguany ha estat tot un èxit, ha donat pas a l'espectacle d'en Peyu i a una sessió de música disco. D'aquesta manera es posava el punt i final a la nit de dissabte.